Aquesta és la nova app Costa Brava Pirineu Sport Friendly, una nova forma de motivar-te en l'esport que vulguis practicar. Fes esport a la província de Girona. Supera reptes. I guanya premis! Cada cop que consumeixo calories, ja sigui corrent, fent senderisme, bicicleta de muntanya i utilitzo l'aplicació Costa Brava Pirineu Sport Friendly, aquestes calories es transformen en punts i els punts en premis. I com ho faig? Primer m'he de registrar a l'aplicació. Per fer-ho, he d'anar a la pàgina Costa Brava Pirineu Sport Friendly i registrar-me. Dono el meu correu, les dades i la contrasenya i ja puc començar a guanyar premis. He de verificar que sóc consumidor dels productes turístics o dels esdeveniments dels municipis adherits. Si no, no podré gaudir dels reptes i premis exclusius de la plataforma. Obre l'aplicació, posa-la en marxa, fes la teva activitat física i tanca-la quan acabis. Podràs consultar els punts acumulats i els premis que has guanyat a la teva plataforma Costa Brava Pirineu Sport Friendly. Descanvia els punts per premis. Fes esport saludable, supera reptes i guanya premis amb Costa Brava Pirineu Sport Friendly.